matar la araña. ¿Vale? Y podemos hacer una variación que varíe 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, pam, para, pam, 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 para, pam, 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 para, pam, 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 2, 3, para, pam, 1, 2, 3. També són breves, doncs, però això també cansa més. Les danses de Cauret, que, bueno, us animo a que aneu a veure-les, mereix la pena veure els bailes del niño. I farien rodant en la parella, podem agarrar-nos o no, ¿vale? Podem agarrar-nos, podem botar així un poquet, simplement quan arribem ja al canvi, o vaig, o puc anar sense agarrar-me, i em varia així. Antigament no s'agarraven, això d'agarrar-se és una cosa més moderna. ¿Vale? Variant sobre sol, també puc fer, vaig i torne, botant, i torno a l'esquena, vaig i torno a l'esquena, i el de rodar, també puc fer anar a l'esquena. I canvio i torno a l'esquena. I també puc fer-ho en el 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3. Vale, puedo hacer las variaciones que voy a dar. Entonces, ahora voy a hacer esos 3 pasajes de momento y no se le puede fallar. ¿Vale? Los golpes ya se cambian, los golpes ya se cambian. ¿Qué tal? Muy bien. I davant, farem davant, darrere, davant i campana. Davant, darrere, perdó, campana. 2 al costat. Davant, darrere, al costat i canvi. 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 Com no us veig, no sé si... 1, 2, 3, ara de cara. 1, 2, fora. 1, 2, 3, d'esquena. 1, 2, fora. 1, 2, 3, de cara. 1, 2, fora. 1, 2, 3, 1, 2, fora. Anem a provar-ho. Vale, començaríem... Ja, començaríem i faríem. Pode ser així, no? 1, 2, fora. 1, 2, canvia. 1, 2, fora. 1, 2, canvia. 1, 2, fora. 1, 2, canvia. Pam, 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 pam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, cambio. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2. ¿Qué tal? Igual si te me quiero... 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Pues 2 botets i avant. 1 botet i avant. No, 2 botets i avant. 2 botets i avant. 2 botets i avant. 2 botets i avant. 2 botets. Sí, normalment es fan en speed. Però bueno, no passa res. Si no s'espeed. 2 botets i avant. 2 botets i avant. 2 botets i avant. 2 botets i avant. Vale, pues
Pues quan ja en tenim 3, anem a ballar. Ahí. 1, 2. Por la izquierda. Entraría 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ¿vale? Molt facileta. Un altre igual, però podem pegar-lo alta. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2, 3, 4. Està més cansat. I després, un tresillet que podem fer ahí. 1, 2, 3, 1, 2. Un tresillo així. 1, 2, 3, 1, 2. Per descansar també. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. I ja tenim totes les passades.